La campanya del 2021 del caqui va ser una de les pitjors que es recorden, marcada per l'oratge i l'augment de les plagues. La d'enguany porta el mateix camí. Tenim una reducció del voltant del 50% de la producció i, a més, un elevadíssim augment dels costos de producció. Bernardo, està clar que enguany serà una campanya complicada. Com penseu anar a fer front a tot això? La campanya se presenta en molts pocs quilos, entre un 50 i un 60% menys de caquis. Este arbre hauria d'estar carregadíssim. Doblat, ple de canyes, lligat, i totalment per a subjectar-lo de la producció que tindre, normal. Enguany està aguantant-se ell mateix, el qual és un mal símptoma. En aquesta situació concreta en la que es trobem ara, en la que n'hi haurà poca oferta, haurien de tindre aquest poder els agricultors per a marcar vosaltres els preus. Però no és així, no tenim poder per a intervindre en el mercat. És el mercat i la distribució la que ofereix el preu i d'una manera piramidal. Solució única no existeix, però sí que hi ha una fórmula amb la que utilitzen altres països, que són les interprofessionals. Un interprofessional és un ente on s'assenten en una taula tots els que conformen part del sector. Són els que marquen les estratègies. Si la part comercial hauria de prendre un pas més endavant i que fora de part de tot el sector. N'hi ha futur en el món del caqui? Sí, n'hi ha futur perquè el caqui està en unes xifres molt curtes. És una fruita jove, porta 25-28 anys en el mercat. N'hi ha molt que fer. El que s'ha de fer és ben fet.